Hola, en aquest vídeo d'avui el que veurem és com anar als starters. Els starters són els projectes més senzillets que ens ajuden a entendre com funciona el Tinkercad. Res, doncs jo ja estic al Tinkercad, us n'aneu a aprendizaje, vale? Ja per definició ja comença amb els starters, mireu que estigui en 3D, aquí hi ha 4 starters, n'hi ha 3 més, si feu clic aquí els veuríeu tots, comencem pel primer, d'acord? Que és com posar coses. Ja veureu que els starters són molt intuïtius, són molt fàcils de fer. L'única dificultat que té és que l'explicació està en anglès, d'acord? No passa res, si no controleu gaire l'anglès, doncs, escolta'm, ho seleccioneu, botó dret, copia, us aneu al traductor de Google, ho poseu aquí, enganxa, i res, doncs mira, benvingut a Tinkercad, estem encantats de tenir-vos amb nosaltres. Tinkercad s'utilitza per crear tot tipus de creacions, afegint, bla, bla, bla. Bueno, us ho mireu i ho aneu fent a poc a poc, vale? D'acord, doncs això. Amb aquest què hem de fer? Doncs ja et diu que bàsicament es tracta de... Mirem traduït això, diu let's add a shape to the workplane now. Anem a ficar una forma, shapes són formes, d'acord? El workplane, que és el plano de treball. Vale? Aquí et diu on l'has de posar, vale? I has de buscar una que s'assembli, en aquest cas és el cub. Pues és molt fàcil, agafem el cub i el posem aquí, fem un clic a sobre seu i l'arrosseguem, d'acord? I el cub ja està posat. Vale? Aquí ho tindríem explicat. Ara tenim seleccionat el cub i ja em diu el cub és de color vermell, com està posat, la distància, etc. Això ho veurem més endavant, perquè hi ha passos que ens ho expliquen. De moment ho deixem així. Vale? Com a anècdota, si volem canviar el color, doncs cliquem el color i ja farem que el cub sigui verd. Doncs ja està. Vale? I aquí ens està explicant els passos. Deia, veus la forma aquella taronja que estava aquí? És aquesta d'aquí, ara l'aparto. Aquesta forma que hi ha al workplane, molt bé, és un forat, tens que posar allà a la teva peça, vale? Ves al box shape és això, agafa el cubell i posa el que és el que hem fet, d'acord? Per tant, quina és la conclusió d'aquest primer tutorial? Doncs res, que per agafar totes les formes que tenim aquí, vale? Que n'hi ha moltes, doncs és tan senzill com agafar-les i estirar-les, fem un clic a sobre, la movem i la col·loquem, d'acord? Vinga, hem fet siguiente. I res, diu, perfecte, ja ho has fet. Molt bé, listo. D'acord? Ja tenim el primer fet. Si torno a la pàgina del projecte, enrere em sortirà on estava i em sortirà que ja tinc carregada aquest projecte fet. Vale? Estaríem aquí, veieu? I ara aniríem a fer el segon, que seria aquest. Si torno al principi de tot, d'acord? Aquí és on estàvem al principi, que es va a través d'aquí, i per anar als starters, pues aprendizaje, i següent. D'acord? Bé, doncs això és tot. Bàsicament es tracta d'anar-los fent. Fixeu-vos que ara ja es van complicant una miqueta més. Vale? Aquí ja et diu els passos que hi ha, per aquí pots moure entre el primer pas i el segon, et diu el que has de fer aquí, vale? I aquí et diu els passos que vas fent a poc a poc. D'acord? Pues res, espero que us vagi molt bé. Feu els 7, intenteu fer els 7 aprenentatges que hi ha aquí, els 7 starters, i a partir d'aquí ja podrem començar a construir coses.